Els metges som plenament conscients de les grans transformacions que la nostra societat està vivint. Transformacions que, a més, estan provocant canvis sovint accelerats i que les tecnologies ens estan portant. I, a més, això ho fan a cavall o de bracet dels canvis sociodemogràfics de la població, una població que, a més, està més coneixedora d'aquestes tecnologies, més informada, i això ens configura un nou estatus de relació. I això, que pot semblar una amenaça, doncs per nosaltres ens desvé un repte, perquè això ha de cavalcar, només pot cavalcar de manera positiva, amb la solidesa dels valors de sempre de la comunicació entre els metges i els nostres pacients, que són els ciutadans en els quals ens sentim fonamentalment servidors. Tan benvingut a un espai com Healthio que permeti aquesta reflexió, aquest espai de trobada entre professionals, entre ciutadans, per repensar a través d'aquestes eines que les tecnologies ens donen com podem afrontar millor els reptes assistencials, els reptes de comunicació, sense no només no malmetre els grans pilars, els grans valors en els quals se sustenta la relació entre els metges i els pacients, sinó que els consolidi, els fonamenti, encara que sigui d'una manera diferent. Molta sort a Healthio i, sobretot, us necessitem.